remodelar la pista poliesportiva i el parc infantil de Vistalegre i millorar l'accessibilitat del pont de Calatrava. Aquestes han estat les propostes guanyadores en els pressupostos participatius de Ripoll. 674 persones han votat durant el procés, un total de 1.615 propostes. Aquests tres projectes es duran a terme amb la partida d'inversions equivalent a 115.000 euros. Per altra banda, amb la partida de despesa ordinària de 15.000 euros, la proposta més votada ha estat realitzar un projecte per eliminar les fentes de gossos a la via pública. En general, l'Ajuntament en fa un bon balanç. El balanç ha estat positiu, com cada any. De fet, estem contents perquè sempre la participació en els pressupostos participatius doncs és elevada, tenint en consideració també altres municipis que també fan aquesta activitat o aquesta implicació de la ciutadania i que la seva participació és molt més baixa. Aquí sempre hem estat contents. La veritat és que sí que hi ha hagut una davallada en quant a les votacions presencials, entre d'altres coses, doncs, perquè a la Fira de les 40 Hores cada any s'havia posat una urna i aquesta vegada no s'ha pogut posar. Però amb tot i així, doncs, les votacions han estat molt, molt correctes. Aquest any tampoc es podrà dur a terme el taller de valoració del procés participatiu, però sí que es farà una enquesta ciutadana per recollir opinions de cara als pressupostos participatius del 2022, ja que la voluntat de l'Ajuntament és continuar-hi apostant. Els pressupostos participatius ja vam dir des del primer any que eren uns pressupostos que havien vingut per quedar-se i per tant entenem que és positiu per tothom, sobretot doncs, perquè bueno, agraïm la implicació de la ciutadania. La ciutadania doncs, tots els projectes també se'ls fa més seus. Així doncs, la remodelació de la pista poliesportiva de Vistalegre es preveu sota un cost de 50.000 euros. 40.000 euros aniran destinats a la millora del parc infantil del mateix barri i els 45.000 restants a la millora de l'accessibilitat del pont de Calatrava.